A vegades, interessadament, confonem l'adversari. Intentem generar un marc interpretatiu que el que explica és que l'altre és un traïdor, és que l'altre ha fet no sé què... Quan la repressió és la repressió de l'Estat. Ho reconeixia fa uns dies, fa unes setmanes, el propi president Puigdemont. Deia, la meva investidura no ha sigut possible per la repressió de l'Estat. Efectivament, és la repressió de l'Estat qui ha generat tots aquests episodis. El Parlament de Catalunya o el Govern de la Generalitat. Perquè hi ha altres episodis, com la restitució dels consellers, les lleis suspeses, la pròpia pancarta, que nosaltres també podríem fer servir per intentar desgastar el soci, fer servir la repressió per desgastar el soci. Nosaltres el que diguem és a la propera legislatura hi ha d'haver un govern independentista i d'esquerres. Això qui millor ho garanteix és un lideratge d'Esquerra Republicana, però que en qualsevol cas els independentistes ens haurem d'entendre. En aquesta propera etapa, en aquest nou cicle polític, haurem d'entendre'ns tots els partits independentistes. Amb unes bases noves, això sí. És a dir, no pot ser que sempre estiguem competint, hem de cooperar, no pot ser que sempre estiguem amb el retret, amb la batalla, amb la discussió... Però d'això no se n'han sortit al llarg de tota aquesta legislatura. S'han afartat de dir no pot ser, no pot ser, però no han aconseguit. I entenc perfectament que la ciutadania estigui cansada d'aquestes batalletes. Estigui farta de veure'ns fent-nos retrets, criticant-nos, arribant a vegades fins i tot a l'insult, de mirar-nos massa al malic. Això no aporta res a l'independentisme. Jo crec que la pregunta que s'ha de fer una part de l'independentisme és què aporta el conjunt del moviment a estar sempre mirant de reüll a l'altre actor polític independentista, el soci, intentar-lo desgastar. Què aporta en el conjunt? Jo crec que res. El que ens aporta és aquesta mirada oberta, plural, diversa, que vagi més enllà de les zones de confort, que sobrepassi aquestes bombolles que es creen a les xarxes socials i vagi a explorar les fronteres dels espais ideològics i, per tant, que sigui capaç de sumar gent que fins ara no ha votat independentisme que voti independentista. Per què? Perquè si aïllem la retòrica, si rasquem una mica, veurem com el conjunt de l'independentisme estem dient una cosa que ens agermana a tots, que és que hem de ser més.